Avui fas anys i estàs amb la gent de Ràdio Vila-sacra. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes, fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes, et desitgem sort i salut. Felicitats. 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 Tota la família de Ràdio Vila-sacra, de la que formes part tu, et desitgem feliç aniversari. Felicitats. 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 Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes, fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes, et desitgem sort i salut. T'apuntes? Ara sí, amb el suport de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya.